No, jo el rotllo que us he ficat ja això ja no ho repito. Segueix. Sí, ja està. Ja està. Bueno, aleshores aquest meteorit porta una espècie d'ADN, algo molt simple, algo que sí es pugui copiar. Això és clau. I a partir d'aquí comença la vida amb aquest planeta. És a dir, al planeta no apareix la vida espontàniament, sinó que la vida ens la porten de fora, amb aquest meteorit, i llavors això es comença a multiplicar. Es forma la primera cèl·lula, i aquesta primera cèl·lula és molt rudimentària, però aquesta cèl·lula un dia es topa amb una altra, i arriben a un acord. Ostres, i si tu fas això i jo faig això? I comença la compartimentalització. I diguéssim que descobreixen el que és el sinergisme. O sigui, el sinergisme apareix espontàniament perquè, ostres, si entre els dos tu et dediques a això i jo em dedico a això, doncs, ostres, anirem millor, no? I vam descobrir que el sinergisme era un avantatge. I parlarem de darwinisme, d'evolució, i apareixen això, i per tant, de dues cèl·lules un dia van descobrir que, ostres, i si ens doblem? I en fem 4. Ostres, i tot això va anar apareixent fins que la filogènia de totes les estructures cel·lulars es va anar subdividint. I amb aquesta subdivisió apareixen diversos sistemes fisiològics, com el sistema nerviós, circulatori, l'ossi, el muscular, i cadascú fa unes funcions. Ara bé, totes aquestes funcions no es poden fer soles. Ha d'estar tot coordinat, hi ha d'haver una homeostasis, hi ha d'haver un equilibri entre tothom. I hem de ser amics, tot el cos ha de ser amics entre tots, perquè si deixes de ser amics apareix la malaltia. La malaltia és un desequilibri. Llavors aquí us poso la foto d'una cèl·lula i el que és important és veure que a dintre hi ha el nucli, això és l'ordinador, com si diguéssim de la cèl·lula, i la cèl·lula està rodejada d'una membrana, i aquesta membrana, com m'haig de separar i haig de cuidar totes les coses que jo tinc dintre, ha de ser hidrofòbica, és a dir, ha de refugiar els líquids i per tindre una integritat, i és com si és un mar de greix on floten coses molt importants. Doncs molt bé, aquí veiem aquesta estructura que és la membrana cel·lular, aquesta que jo parlo, tot això que jo soc mig daltònic i el que vosaltres veieu verd jo ho veig vermell, però ja ens entenem, no? Doncs aquesta doble capa cel·lular de la membrana refugia tot el que sigui líquid i ho separa. I llavors aquí veieu aquesta estructura blava o lila, i això és un poro, això és un poro iònic on es transporten de dintre a fora ions com el cloro, l'hidrogen, el sodi, el potassi, magnesi, i tot això. I us ho poso aquí perquè això és molt important, perquè tu has de tindre una integritat cel·lular. I la cèl·lula està disposada a gastar el 50% de la seva energia en què això no es comprometi. És a dir, les cèl·lules sempre tenen el mateix tamany, i això és clau. Llavors aquí veieu a sobre, diguéssim que això és la part externa, la part de dalt, veieu aquestes altres estructures de color blau o lila, que això és del que en parlarem molt avui, que són el que se'n diuen els receptors. Els receptors els heu d'entendre com un pany, i els panys tenen claus. I llavors, amb aquest receptor hi ha una clau que vindrà de fora i li donarà un missatge. Nosaltres ens comuniquem químicament, tot el que ens passa és químic. I llavors hi haurà una clau que vindrà aquí, tocarà això i activarà aquest receptor, aquest pany. Aquest pany entrarà per aquí dintre i afectarà altres molècules, proteïnes que hi ha aquí dintre. Aquest pany, això també és un pany, i això,
però no vol dir que siguin els mateixos panys, i cada pany tindrà la seva clau. Per tant, tu si no tens aquest pany, tu no podràs, ja et passarà tota la química que vulgui aquí, tots els missatgers, totes les claus, però si tu no tens el pany, aquí no hi haurà cap missatge que serà transmès. I per tant, aquí tenim aquesta funció que és jo et dono ordres. I per exemple, si tenim hormones, doncs les hormones van passant, les hormones peptídiques, i van passant i porten un missatge. Si tu tens aquests receptors, doncs agafaràs el missatge i el missatge anirà a l'ADN, a donar-li la resposta. Llavors aquí hi ha les dues estructures de la vida, diguéssim. Diguéssim que a la vida hi ha aigua, hi ha ions, que són les molècules més simples, i llavors tenim els glúcids, els hidrats de carboni, tenim els greixos, però els dos grossos, els dos que són importants, és aquell que és l'ADN, la doble hèlix, i aquesta és la seva traducció. Això és una proteïna. Llavors el que hem d'entendre és que l'ADN és coneixement, és un mapa. És un mapa de 3.000 milions de lletres de còdic. Sabeu el que són 3.000 milions? Els heu vist alguna vegada? D'euros, no? Doncs imagineu, hi ha 3.000 milions de còdic de lletres a cada cèl·lula. Ostres, quantes cèl·lules tenim? Ostres, doncs quin fotiment de lletres, no? Multiplica 1 trilió de cèl·lules per 3.000 milions de còdic de cada cèl·lula. És a dir, això l'acabarà cagant, perdó per l'expressió. Cagant vol dir que si has de fer fotocòpies de 3.000 milions de lletres i hi ha 1 trilió de cèl·lules, la pifiada està assegurada. O sigui, tu pots tenir una Canon, pots tenir la fotocopiadora millor del món, i quan ha fet 200.000 fotocòpies s'ha de cridar el tècnic, no? 200.000 fotocòpies. Però aquí estem parlant de 3.000 milions que s'han de copiar. D'acord, doncs què vull dir amb això? Això és el mapa, això és la proteïna. La proteïna és la que fa coses. Aquest només és el mapa, però aquest és el que fa les coses. Si aquest està espatllat, aquest estarà espatllat, segur. Molt bé. Doncs aquí tenim, això també ho recordarà una mica a l'època Covid, fa 6 anys, i us intentaré explicar, encara que ja ho sabeu. Això és el còdic que viu a dintre de la cèl·lula, a l'ADN. L'ADN està composat de 4 lletres. La A, la T, la C i la G. Això és una doble hèlix i això es tradueix amb RNA. L'RNA només és una hèlix. I per tant, el ser una hèlix és fràgil. Per això les vacunes mRNA que us van donar. A mi no. I llavors passem d'aquest efector a l'últim efector, que és la proteïna. I la proteïna és el que fa, són els totxos. Aquest té el mapa de la casa que hem de fer i aquest és el que farà les coses. Aquest és el que ens provocarà les malalties. Però ve d'aquí, el problema ve d'aquí. I llavors, tu tens uns ulls blaus perquè tu vas heredar això dels teus pares, no? Per això tenim 2 gens heredats, un del pare i un de la mare. Això és un al·lel, si us en recordeu les ciències, sí? Unes joves, sí? Sabeu? Doncs, i tenim els trets, no? I tot això ens donarà els trets. Metro 70, 200 quilos, el que sigui, fa si falta. I per tant, tota la fisiologia de qualsevol ser viu ha de viure amb equilibri. Tothom ha d'estar content i feliç. Què passa? Doncs si tens un gàngster, tens un problema, no? Si tu tens un tio que és corrupte, fins al moll de l'os, doncs patapam, tenim un problema. Doncs com funciona la vida? La vida és bioquímica, són reaccions químiques. És a dir, tu, per exemple, tu tens una... Jo ara em toco i jo sé que amb el dit m'estic tocant, però
Per què? Doncs perquè hi ha una reacció química. És a dir, primer és una reacció física i aquesta física fa que el receptor es comprimeix i això crea una reacció química. Tot es tradueix sempre a química. I això hi ha un nervi aquí que m'envia la senyal de que hi ha algú amb el seu dit que m'està tocant la cuixa. I, per tant, jo sé el que està passant. I doncs això és com funciona. I això ara us explicaré què és la bioquímica, bàsicament, perquè ho entengueu. Recordeu la membrana cel·lular, el tiroides envia una ordre, que t'estàs engreixant, o qualsevol cosa d'aquestes. I llavors toca aquí a la membrana cel·lular. I la membrana cel·lular troba aquest pany, la clau es fica dintre i s'encén aquesta bombeta verda. Aquesta bombeta verda, llavors, el que farà és encendre la blanca. D'acord? Perquè tu no només ets un receptor, també ets una clau. Ets una clau d'algú, però tens una doble funció. Receptor, pany i clau a la vegada. Per tant, aquest encén la bombeta blanca. I una vegada fet això, ha de fer un pas clau, que és apagar-se. La verda s'apaga. La verda que estava encesa ha encès la blanca, però ara s'apaga la verda. I la groga, que era un pany, però també és una clau, encén la groga. I una vegada encès la groga, apaga la blanca. I això es fa en qüestió d'un ion que és el fòsfor. I llavors va passant, el missatge va passant fins que arriba aquí, i llavors aquí ja li diu a l'ADN què està passant i què necessito de tu, o què és el que el cos necessita que tu facis. D'acord? Doncs funciona d'aquesta manera. Pany i clau a la vegada. I llavors tu vas apagant, però el missatge va corrent, i sempre corre en una direcció. D'acord? Doncs això és tot el que tenim que saber de la bioquímica. Aquí tenim l'Espanya d'Aznar, l'Espanya radial, doncs tot comença i s'acaba a Madrid. I tu tens totes aquestes vies, doncs aquestes vies el que volen representar és la vida. La vida té unes autopistes. I aquestes autopistes, doncs si tot va bé, no com Rodalies, doncs tot funciona bé i el cos està content, perquè tot funciona com tindria que funcionar. Doncs qui causa el càncer? Doncs el màxim depredador és el tabac, el màxim. I el tabac, però què té el tabac? Ostres, el tabac té milers de diferents molècules i moltes d'elles són cancerígenes. I per què és tan important el tabac i el tabaquisme? Doncs perquè el tabac ens provoca el càncer de boca, el càncer de llavis, el càncer de llengua, el càncer de laringe, de la faringe, de la tràquea, dels bronquis, dels pulmons, de la pleura, també de l'esòfag, també de l'estómac, perquè tu vas tragant la saliva amb tota la nicotina, del pàncreas i de la bufeta urinària. El paper del tabac és el que causa el càncer de bufeta urinària. Per tant, això és tremend, i tot el que va passar i com inclús als anys 50 els metges provocaven, hi havia anuncis de metges que deien que fumar era boníssim, i han passat tots aquests drames. Prevenció de càncer de mama, doncs hi ha entre un 5 i un 10% de càncers que són hereditaris. Per exemple, l'Angelina Jolie va fer una prevenció. Per què? Doncs perquè totes les seves tietes, la mare i les àvies, totes havien tingut càncer de mama. I ella es va fer un test, que és el test del BRCA1, BRCA2, i li va sortir positiu, òbviament, perquè ho havia heredat, i va fer una prevenció que es va treure les dones i teòricament s'ha acabat el problema. Doncs també tenim càncers hematològics i tenim el sol, que provoca melanomes per un excés de sol. Tenim que un de cada 6 homes tindrà càncer. Això en realitat no és cert un de 6, perquè en realitat és un de 3. Moltes vegades homes de 80-90 anys que no tenien ni idea que tenien càncer o estaven incubant un càncer de pròstata, però
i no se'ls havia manifestat. Perquè també és cert que els càncers normalment, si no són gaire agressius, poden trigar 10, 20, 30 anys en donar clínica, que és quan llavors tu t'espaviles, no? Però potser ja has begut oli. Llavors, el càncer sempre està i sempre estarà amb nosaltres, sempre. Perquè és una condició de vida, una condició de vida que qualsevol cosa que es tingui que fer 3.000 milions de fotocòpies ho farà malament. Encara que tenim editors d'ADN que repassen les 3.000 milions de còpies que ha fet i si n'hi ha alguna que està malament, que sempre en troba, la pot corregir. Però inclús fent aquesta revisió, de tant en quant se li passa alguna. Doncs bé, què és aquest desequilibri tan important? I això que us dic pot ser ampliat també per moltes malalties no infeccioses. Doncs apareix aquest desequilibri amb el càncer. Llavors què passa? Doncs que tu tens aquesta colla de corruptes, no? I aquesta colla de corruptes són, normalment són del PP, però també afecta altres, i són tan espavilats, són tan increïbles, i tenen tanta potència i aquesta cosa ferotge de la corrupció que són molt més grans que la policia. I per tant aquí també hi ha un desequilibri. I aquest desequilibri està escurat cap a una funció, que és la corrupció. I per això tenim tanta corrupció. Perquè aquests tenen material i tenen poder que aquests no tenen. I a l'haver-hi aquest desequilibri, doncs tenim el que tenim. Doncs com comença? El càncer comença que tu tens aquestes cèl·lules que estan contentes, són felices i tot va molt bé, no? I mentre vagi bé, tot va bé. Però hi ha un dia que aquestes 3.000 milions de fotocòpies que ha de fer, doncs fica la pota. I apareix una mutació. Una mutació en un lloc específic, en un gen específic. Nosaltres al DNA, aquestes 3.000 milions de codi, de lletres de codi, vol dir que tenim uns 23.000 gens. I aquests 23.000 gens apareix una mutació en un lloc específic, etc., que provoca una mutació greu. Hi ha mutacions que són variants, que es diuen que aquestes no tenen importància. Tots tenim moltes variants. Nosaltres arrosseguem entre 100 i unes 500 mutacions. Però no vol dir que aquestes mutacions facin mal. La gran majoria no fan res. I per què existeixen aquestes mutacions? Perquè existeix l'evolució, el darwinisme. Nosaltres hem d'intentar maximitzar el desordre genètic. Quan tu tens aquests gossos d'aquestes espècies que han fet, el meu veí de dalt va comprar un gos d'aquests super xulis, i el que no sabia és que aquests gossos que tenen tanta puresa tenen una pobresa tremenda d'ADN, de variabilitat. I per això tots aquests, la reina Victòria i els seus descendents i tots aquests borbons tenen tantes malalties neurològiques, etc. Per què? Perquè es barregen entre ells. Bé, doncs, apareix aquesta primera mutació. Aquesta primera mutació a la cèl·lula no li agrada, està inestable i s'està debatint si m'haig de morir o no m'haig de morir, perquè això és un infern. Però arriba un moment que en fa dos, un altre, en fa un altre, amb un altre gen específic i, ostres, acaba de descobrir la immortalitat. Aquesta cèl·lula és immortal. Totes les nostres cèl·lules moren. I quan moren s'activa el que se'n diu l'apoptosi. L'apoptosi vol dir que és una programació de la mort cel·lular. És a dir, tu no et pots morir quan et doni la gana ni com et doni la gana. Ara la Noelia Castillo aquesta està procedint. Llavors, què passa? Tu t'has de morir d'acord d'una manera perquè el cos no col·lapsi, no desequilibris. I cada dia es moren molts milions de cèl·lules que tenim, però són reemplaçades per cèl·lules mare que surten del moll de l'os i s'adapten, s'anclen i es converteixen en aquella cèl·lula que té de veïns.
i ja va reemplaçant, i etcètera. Però què passa? Amb aquestes dues cèl·lules ha descobert que ja és immortal. I llavors passa més temps, es tira més al sol, fuma molt, etcètera, i arriba això. I això és el càncer. Tothom s'ha tornat boig. I s'ha tornat boig de diferents maneres. I estan mesclades aquí cèl·lules normals, cèl·lules trapelles, i aquestes cèl·lules que ja fan de tot i ja no obeeixen cap ordre. Aquest és el desequilibri. És, per tant, desequilibri, una, soc independent, 3, em menjaré tots els recursos. Perquè per multiplicar-me desaforadament jo menjaré recursos. Jo menjaré oxigen per les meves reaccions químiques i menjaré metabòlits i aminoàcids i proteïnes i glucosa perquè jo em tinc que multiplicar. És el seu vici. Com passa tot això? Doncs aquí tenim la cèl·lula, el nucli, que té l'ADN. L'ADN està composat amb 46 cromosomes del ser humà. Aquests cromosomes s'alineen aquí amb la doble hèlix i amb les 4 lletres de codi de l'ADN. I aquí teniu aquesta imatge d'una companyia que una mica obsessionada amb el codi genètic. Doncs això és el que hem vist que passa. Doncs teníem aquí el DNA, l'RNA i la proteïna, que és l'efector, i perquè això ens dona una manera de ser. I llavors tu tens aquí aquest còdic, i aquest còdic, per exemple, pot canviar aquesta A a una C. Ostres! I el món tremola. I només amb aquest petit canvi, que això seria una mutació, es trasllada aquí i aquesta trasllada aquí i això en lloc de ser lila doncs passa a ser vermell, per exemple. I això és gravíssim. Si passa amb el lloc adequat, el gen adequat. Doncs aquí teniu un exemple. Si sabeu una mica d'anglès, rat és una rata i el cat és un gat. Però fixeu-vos que només diguéssim, perquè assumim que això és còdic, només el canvi d'una lletra, com canvia l'animal, només amb aquest petit canvi, una lletra. I això és el que se'n diu una missense mutation. I aquí tenim una representació de què és una proteïna, amb les seves alfa i betes. Llavors, aquí tenim el que se'n diu la salvatge. La proteïna salvatge vol dir la proteïna normal, la proteïna perfecta. Però aquí tens una mutant que li apareix això d'aquí, aquest bunyol d'aquí. I amb aquesta li apareix aquí baix. Què passa? Això has de comprendre que hem dit abans que totes les proteïnes actuen com pany i com clau. Si jo haig d'activar aquesta proteïna, això és el que se'n diu el forat, i la seqüència d'aminoàcids fa que aquesta proteïna tingui aquesta forma. I llavors aquí us heu d'imaginar que entra la clau per donar-li el missatge. Entra la clau, i llavors la proteïna que està així, fa així. S'ha activat, l'has activat. Després ens tindrà que tornar al seu punt d'origen, que era estar apagada. Però això és el que li passa, això on-off, que és com un endoll, com per encendre la llum. On-off. Si jo tinc una mutació aquí i em surt aquest bulto aquí, la clau no m'entra, la clau se'm queda aquí, però ha de tocar aquí. Si no pot tocar aquí, aquesta clau no serveix de res. I per tant, això es converteix en una proteïna inútil i que no pot fer la seva funció. Si el bunyol no el tens aquí, però el tens aquí, li passa el mateix, no pot entrar la clau al final. I per tant, aquesta no s'activa. Hi ha una altra manera de fer-ho, que és la següent, que és, a mi m'entra la clau, no pot entrar, però aquest bunyol d'aquí l'activa, és a dir, l'encén, la desplega. I al tindre aquest bunyol,
el que li fa és que mai s'apaga. La llum mai s'apaga. I per tant, constantment, aquest ja no necessita la clau. Aquest constantment ja està donant el missatge a l'ADN, multiplica, multiplica. I quan t'has multiplicat, el tio continua i multiplica. És a dir, una és l'oposada de l'altra. I veurem com es diuen. Clar, tu llavors pots tindre aquests monstros, no? Que tu dius, ostres, jo sí, els conills ja els conec, però ostres, un conill tigre, no. Per què? Perquè ha tingut una mutació. I certes mutacions tenen un caràcter explosiu. Amb aquesta diapositiva es pot explicar què és el càncer, amb això que us he explicat. Tu tens aquests oncogens, que són mutacions amb uns tipus de gen específic, amb unes localitzacions específiques. I després tens els tumor suppressor genes, els tumors supressors. Què li passa? Si jo us dic, heu agafat alguna vegada un Ferrari? Algú? No? Jo ara us diria, us poso, anem a l'autopista i tots provarem un Ferrari. Jo us deixaré un Ferrari a cadascun i vinga, a tope, no? Llavors què passarà? Jo us dic, apreteu el cotxe perquè ja el pago jo, tranquils, i gaudiu-lo, no? Ostres, tu! I tothom fa cas i, ostres, posa el peu a l'accelerador i en 3 segons ja estàs a 100. Ostres, això no ho havia sentit mai, no? Però és que et continues amb l'accelerador i ja estàs a 200. I dius, això és una bogeria, això no ho havia fet jo mai a la vida amb el meu cotxe, no? Ja estàs a 200, però encara queda més pedal. Ostres, i el poses ja a 300, això ja és increïble, el cotxe tremola, no? El Ferrari tremola molt. Però a 300 metres hi ha una curva. Encara que és una autopista, hauràs de fer alguna cosa. I llavors el tio diu, bueno, doncs faré el que faig sempre, que és treure el peu de l'accelerador. I llavors descobreix una cosa. No passa res. No s'accelera. És a dir, s'ha estancat. S'ha estancat a l'accelerador i el cotxe va a 300 per hora. Quina idea s'us acudiria? Fren, no? Dius, has de reduir perquè la curva de 200 no la puc fer. Vale, doncs començo a frenar quan començo als 300 metres i, ostres, me n'adono que no tinc frenos. Ostres, vaig amb un Ferrari, ja estic a 300 per hora, ve una curva, a l'accelerador ja no et respon i els frenos no en tinc. Què creieu que passarà? Dominus obiscum. Doncs això és el que és el càncer. El descontrol total, el desequilibri total. És, no té frenos i l'accelerador va a tope. Què fem? Doncs tornem aquí, aquestes bombetes. Doncs el que li passa és això. Que intenta vindre aquí, encén la verda, i la que té la mutació és la groga. Aquesta encén la blanca apaga la verda, la blanca activa la groga, però la groga, com té la mutació, ja està activada. No li cal tot això. Aquesta ja va sola. I aquesta li està dient a totes aquestes que activin i que passin el missatge cap avall. Però aquesta no s'apaga mai. Sempre està encesa. Aquestes sí que responen, però els és igual, perquè la que mana és aquesta. Aquesta constantment està enviant el missatge de multiplica. I per tant, multiplica i multiplica. I aquí, en l'Espanya radial d'Aznar, doncs tenim que s'han trencat diverses autopistes. I si tots aquests aves es trenquen, què passa aquí? Doncs això és un problema. Quin és el problema del càncer? El problema del càncer és que no tens una mutació, sinó que en tens moltes. Jo he vist pacients amb 600 i 800 mutacions. En aquests casos, perquè eren tumors hereditaris, el que es diuen els linfomenis. I tal, però normalment un càncer té entre 20 i 70 mutacions. I això és una mica la bogeria perquè entengueu que això són el que se'n diu els mapes
bioquímics de la relació entre la membrana i el nucli. Hi ha tots aquests tipus de relacions que existeixen i això no ho entén ni la intel·ligència artificial. Llavors, en conseqüència, què vinc a dir? Cada càncer té la seva matrícula. I només aquell càncer, encara que sigui un càncer de mama, per exemple, tots els càncers de mama són diferents, perquè tots tenen mutacions diferents, unes molt comunes i altres que només les has fet tu. I per tant, a més d'això, un càncer no és una única població, sinó que són múltiples poblacions. És a dir, tu has d'imaginar-te un càncer com un arbre, i aquest arbre té un tronc. Aquest tronc té aquelles dues mutacions inicials, o 3 o 5, i llavors quan va començant a fer rames vol dir que noves mutacions van apareixent i aquestes mutacions, la barreja es va diversificant. Torno a dir, això és darwinisme, això és evolució. La pressió evolutiva et comporta aquests perills, que és que tu vas subdividint les mutacions i al final acabaràs amb 30 poblacions de cèl·lules canceroses que tenen un tronc comú però tenen diferents mutacions que han anat fent. I com es tracta el càncer? Doncs el càncer, bàsicament, jo intento fer presentacions molt senzilles. El càncer es tracta de 3 maneres. Una és la cirurgia, una altra és la radioteràpia i una altra és la químia, la química. Tu quan vas al metge perquè t'han diagnosticat un càncer, anaves a fer-te una radiografia, Rafa Casademunt, perquè es tenia que operar del genoll, vas a la tecna i per operar del genoll t'exigiran un anàlisi de sang, una radiografia de tòrax, anterior, posterior i lateral, i un electrocardiograma. I aquest home apareix a la tecna perquè volia operar el genoll i surt amb un càncer de pulmó. Molts càncers es descobreixen aleatòriament. No tens símptomes i aleatòriament et descobreixen que tens un càncer, en aquest cas. I llavors tu vas a veure l'oncòleg, i l'oncòleg és un ser que parla poc. Parla poc perquè té 50 pacients aquí fora. I tots me'ls haig de menjar. Si jo tinc 50 pacients que han de passar en 4 hores, que quan li toca cada pacient 5-10 minuts, jo no tinc temps per fer la xerrada, per patar la xerrada i a veure què fem. Per tant, no hi ha diàleg. Això és un error gravíssim, però clar, això és com està muntat el sistema, de no dialogar, de no explicar. I llavors hi ha una primera cosa que l'oncòleg fa i tu no te n'enteres. És a dir, el tio acaba de descobrir que tu tens càncer i ell, en aquell moment, sap el teu destí. Però no pensa dir-te, perquè no pot haver diàleg, no tinc temps. I llavors, la primera pregunta, que és òbvia, ens sembla òbvia ara perquè us les diré, resulta que el pacient ja està bloquejat de per vida. Ja aquest tio, o aquesta dona, és l'ELA, i ja no entén res. I s'oblida de preguntar-li al metge quina intenció té vostè respecte a la meva vida, el meu problema. Vostè té intenció de curar-me o té una intenció pal·liativa? Per exemple, tu arribes i tens un càncer de pulmó i tens metàstasis per alguns llocs i això vol dir que estàs a estadiatge 4, que és el pitjor. I per tant, aquest metge ja sap que té un cas perdut, probablement perdut. I el tio ja sap què ha de fer. I no li dirà res al pacient, sinó que quimio, cirurgia, si cal, radioteràpia, si cal, i anem fent. I ja està. I et deixa així plantat. Això és molt cruel, perquè aquesta persona és Déu i prendrà decisions per tu, amb el millor de l'interès, òbviament,
però que si les discutíssim potser no estaríem gaire d'acord, no? Llavors, què vol dir això? Jo no podria acceptar que de sobte em diuen que tinc estadiatge 4 d'un càncer amb un pronòstic nefast i que aquesta persona, aquest oncòleg, no fes el màxim possible per mi. Una altra cosa que passa és que tu penses, perquè tots som romàntics, que aquest oncòleg farà el màxim possible per mi. No! Farà el que li toca. I que li toca, què vol dir? Lo mínimo possible. I lo mínimo possible és el que la Seguretat Social pot acceptar. I per això hi ha protocols internacionals i que café para todos. Que no funciona, el teu problema. Però així ens va una mica com és la vida. Quins tipus de quimios hi ha? Adéu-siau. Hi ha examen el dilluns. Bé, doncs quins tipus de quimios existeixen? Existeixen 3 tipus, diguéssim. La primera és l'estàndard, que són aquests protocols internacionals on s'ha demostrat que aquests tractaments funcionen bé. Però aquests tractaments normalment són tractaments que han aparegut per error encert. Molts d'aquests tractaments consisteixen en verins, i aquests verins els han descobert de voler, per exemple. Hi va haver a la Segona Guerra Mundial un barco a Bari que portava un gas mostassa. El gas mostassa ja el coneixien de la Primera Guerra Mundial, on tu tires aquest gas i tots els soldats que hi ha allà, al consumir oxigen per respirar, tindran aquest gas mostassa i moriran. Ja està. També es veu que és lícit fer aquestes coses a les guerres. I llavors van descobrir a Bari que, ostres, els alemanys van bombardejar el port, van tocar aquest barco americà amb totes aquestes cistelles de gas i el gas es va començar a evaporar i va anar per tota la ciutat de Bari i tots els ciutadans de Bari el dia següent es trobaven fatal. Centenars de metges americans arribant per veure què podien fer, òbviament podien fer poca cosa, però es van adonar una cosa. Ostres, tots aquests pacients, que ara són pacients per culpa del gas mostassa, que s'estan morint, els hi fem anàlisis de sang, i van descobrir que els glòbuls blancs estaven per terra. O sigui, el gas mostassa havia aniquilat la població de cèl·lules blanques del sistema defensiu. Ostres, se'ls va il·luminar el cap. Ostres, si tinc una leucèmia que té un excés brutal de cèl·lules blanques, de leucocits, ostres, això podria ser quimioteràpia, no? Aquest verí, gas mostassa. I a partir d'aquests tipus d'accidents, molts a veure amb guerres, es forma el que se'n diu la quimioteràpia. D'acord, una vegada tenim això, el protocol estàndard, podem trobar aquí 2 tipus de tractament. Un que es diu l'ús compassiu. Els fàrmacs s'aproven per utilitat, per indicació. És a dir, tu si utilitzes l'Herceptin, que és un anticòs monoclonal contra el càncer de mama, doncs tu fas aquell assaig clínic amb càncer de mama i descobreixes, com van descobrir a Los Angeles i el nostre Baselga, doncs que, ostres, funcionava amb moltes dones, no? I aniquilava el tumor. Fantàstic. Però clar, i si jo tinc aquesta proteïna en excés que es diu HER2 i jo tinc un càncer de pròstata i descobreixo que jo també tinc un excés de HER2, ostres, doncs ho sento però no et puc donar aquest fàrmac perquè aquest fàrmac es va aprovar per càncer de mama si tu tens un excés de HER2. Llavors el que se'n diu es pot fer un ús compassiu, és a dir, l'oncòleg demana al Ministeri de Sanitat, degut a la ciència, aquest home té càncer de pròstata però té HER2 positiu amb exageració
i creiem que li aniria molt bé rebre aquest fàrmac que es diu Herceptin. I llavors, en 48 hores, a les 24 hores, el Ministeri li diu que sí i ja està. Llavors és legal. En aquell moment és legal que jo a aquest pacient de pròstata jo li pugui donar aquest medicament perquè he descobert això, aquesta característica del seu càncer. I l'altra cosa és entrar en assajos clínics. El món va entrar en un assaig clínic mundial, amb els 8.000 milions d'habitants que som, amb el Covid. Van fer un assaig clínic sense permís, sense documentació, sense firmar res, sense informar dels efectes secundaris. Ho vam muntar així, ens van pressionar, no podies anar a bars, no podies viatjar, i vam muntar tot aquest ciri, però estava en un assaig clínic. De fet, la primera vacuna va ser la d'AstraZeneca, l'AstraZeneca, el 31 de desembre del 2020. Va ser el primer fàrmac aprovat. Un any després el retiraven. El retiraven perquè passava alguna cosa. I també van retirar el de l'altra americana, de Janssen. També la van retirar. Molt bé, i només van deixar la Moderna i la Pfizer. Però clar, tot això ho descobreixes després. Però a dia d'avui han passat 6 anys i encara hi ha gent amb el que se'n diu Covid de llarga duració o el que és el mateix, com molt semblant, que és la vacuna ha creat un estat de Covid de llarga duració, perquè la vacuna era un tros del virus. I què passa? Doncs això s'integra dintre l'ADN i es va dissolir. Per què? Doncs perquè el nostre ADN no ha anat sol aquests milers i milers d'anys, sinó que nosaltres ens han envaït. El nostre ADN, entre el 8 i el 40% del nostre ADN, és ADN víric. I el portem arrossegant milers d'anys. És a dir, el nostre ADN no és pur. Doncs això és probablement el que li passa als Covid de llarga duració o aquests vacunats que tenen un Covid semblant de llarga duració. La proteïna de dintre de la vacuna s'ha integrat dintre del nostre ADN i continua fent de les seves. D'acord? És com si tingués el Covid permanent, perquè el tens ja integrat dintre. Doncs molt bé, si tenim aquests tipus de tractaments, doncs què és el que tens al final? Doncs tens fàrmacs aprovats per una altra indicació, per un altre tipus de càncer, o els experimentals. Com funciona la químio? Això és important saber. La químio funciona perquè la cèl·lula cancerosa, el seu únic propòsit és multiplicar-se i, per tant, entrar al que nosaltres en diem el cicle cel·lular. Els cicles cel·lulars dura entre unes 5 i 6 hores i el que es tractarà és que nosaltres hem de replicar, fer aquestes fotocòpies de les 3.000 milions de cèl·lules. Llavors, doncs ja ha de passar per totes aquestes fases, aquestes 5-6 hores, per acabar dintre la mitosi i d'una cèl·lula ara n'he fet 2. D'acord? I això és molt complex. Quantes hores o dies o mesos o anys et passaries fent 3.000 milions de fotocòpies? Doncs això ho fa en 5-6 hores. I ho ha de fer bé. I inclús té aquí accions que és per reparar els errors que ell mateix fa de copiar-se malament, doncs és tan intel·ligent que té trossos d'ADN que revisen i corregeixen si hi ha algun fall. Doncs de què es tracta? Això és una feblesa i, per tant, com a metges i científics, hem d'intentar aprofitar la situació i hem d'atacar totes aquestes fases, la G1, la G0, la S, la de síntesi, la G2 i la M de mitosi. Hem d'aprofitar i posar tants fàrmacs com puguis aquí per interferir amb aquesta divisió cel·lular. Aquí veiem una cèl·lula d'aquestes que s'està multiplicant, s'està dividint, fent les fotocòpies, fins que arriba un moment de la separació, amb aquests microtúbuls que es diuen, i llavors hi ha fàrmacs antimicrotúbuls,
que interfereixen amb això, trenquen aquestes divisions i ja la cèl·lula no sap separar-se. I quan no sap separar-se, l'única solució que té és morir. I per tant ja no tira endavant. Per tant, tu tens aquests fàrmacs que interfereixen amb aquest cicle cel·lular de diferents maneres. I això és el que passa quan tu poses químia. Jo tinc una població, diguéssim, de 1.000 milions de cèl·lules canceroses. I amb aquests 1.000 milions jo li dono químia. I de 1.000 milions, aquesta químia és tan potent que de 1.000 milions baixem a 10 milions. Ostres, m'he carregat 990 milions de cèl·lules canceroses. Això és una meravella. Però clar, quan jo et dono un cicle de químia i faig tota aquesta mortalitat i baixo de 1.000 a 10, jo t'has de donar un descans d'un cicle, que es diu. Això seran uns 6 cicles normalment. I llavors això què vol dir? Jo et dono aquesta químia el dia 1 del mes i et veuré el dia 1 del següent mes. Però aquesta químia anirà desapareixent del meu cos, per l'orina, pels pulmons, per les femtes, etc. Llavors què passa? Durant aquests 29 o 30 dies que em queden, el càncer, que s'ha reduït de 1.000 a 10, es va recuperant, perquè torna a estar a la festa. I què és el que vol fer? Multiplicar-se. I de 1.000 hem passat a 10, però en aquests 29 dies el tio passarà de 10 a 500 milions. Perquè té la bogeria de créixer. Llavors, estem d'acord que la batussada de 1.000 milions, de 10 milions, és fabulosa. Ara, el temps que jo tinc que recuperar-me, perquè no podria tindre químia dia sí, dia no. Això és incompatible amb la vida. I per tant, què passa? Ara tinc 500 milions. Ve el segon cicle i de 500 milions, pam! I baixem a 5 milions. De 500 milions a 5 milions. I això és el que va passant. Jo cada vegada dono més batussada, però es recupera. D'acord? Llavors arriba un moment que potser aquí, quan jo tenia 1.000 milions i baixo a 10 milions, ara potser aquí ja només tinc 10.000 cèl·lules. Però són 10.000 cèl·lules lletges. I què és el que també passa? El darwinisme, un altre cop, l'evolució. Hi ha moltes cèl·lules que són quimiosensibles, però n'hi haurà alguna que sigui quimioresistent. I aquesta quimio que tu li estàs donant no li importa, perquè no li afecta. Té els mecanismes ja intrínsecs o els ha desenvolupat amb la pressió evolutiva per fer-se resistent. I llavors, i no només es fa resistent, es fa multiresistent. I per tant, tens un gran problema. Tu has pogut anul·lar aquests quasi 1.000 milions, et queden 10.000 cèl·lules, però aquestes 10.000 cèl·lules passen de tot. I aquestes 10.000 tornaran a fer-se 1.000 milions. Tens un problema greu. Ja has utilitzat la químia, i ara què fas? Què li dones a aquesta persona? Llavors, ara tenim el que se'n diu l'oncologia clàssica i l'oncologia personalitzada. Hauré de matisar què vol dir personalitzada. L'oncologia clàssica és això. Vosaltres no enteneu, però avui ho descobriu, que són ustedes conejitos d'Índies. En què es basa l'oncologia clàssica? En estadística. En estadística han descobert que, per exemple, si tu tens un càncer microcític de pulmó, si tu al pacient li dones un agent que es diu etopòsit, juntament amb carboplatí, per estadística sabem que el 95% dels pacients respondran bé. Tot és estadística. I tota aquesta acumulació de milions i milions de pacients han anat fent que hi hagi aquests protocols internacionals on tu reps la quimioteràpia estàndard, que és la primera quimioteràpia, el que et donarà més possibilitats. I per tant hi ha un rang de quimios, de primer ordre, de segon ordre, de tercer ordre. Quan abandones el primer ordre vol dir que ja no van bé les coses, com tindrien que anar. I anem a una altra quimio que no és tan efectiva. D'acord. Per tant, què és l'oncologia clàssica?
van a cegues. Escolta, però si tu m'has dit que el 95% respons, però jo no sé si tu ets el 95 o del 5%. Ostres, doncs m'agradaria molt saber-ho. Doncs no. És just això o no? Potser no. A mi no m'interessa gaire això, que em diguin això, però clar, tot això tampoc documenta, no? Ni sap que tu ets un conillet d'Índies i que no està tot assegurat i que estan jugant amb tu amb estadístiques i si no t'agrada t'aguantes. Doncs, estic tirant al revés. Doncs què passa? Doncs a oncologia, com a totes les malalties que tenim, doncs existeix això, que era el que deien a l'Artur Mas amb allò de l'Estatut, no? Café para todos, no? És a dir, totes les autonomies tindran el seu café para todos que no serà més per ells, perquè si no ens podem diferenciar, doncs això és el que passa. Doncs això és el que és la medicina amb una foto. Café para todos. Escolti, però jo soc diferent, no? Jo vull que vostè m'estimi de manera diferent, com jo em mereixo, no? A mi m'agrada el cafè amb una mica de nata, amb una mica de cinnamon i una mica de xocolata. Això no podem absorbir, això no es pot pagar. Això no ho podem pagar. No és el meu problema. Doncs això és el que se'n diu, això que hem parlat d'oncologia personalitzada. I quins tipus de fàrmacs hi ha? Ho poso molt fàcilment, molt fàcilment. Hi ha els veïns de tota la vida, aquest que hem dit del bari i de les guerres i tal i qual, això és el tractament estàndard. Doncs, per exemple, si jo, això que hem anomenat el tumor microcític de càncer de pulmó, doncs aquest tu rebràs etoposi de carboplatina. I tu dius, ostres, això deu ser l'últim, no? L'últim de l'últim, l'último grito, no? No, aquests fàrmacs tenen 50 i 70 anys. Ostres, i no hem progressat? No. I a més són molt barates. Són molt barates. La Seguretat Social es tracta, jo et donaré tractament, jo no et deixaré tirar. Ara, jo tinc capacitat per gastar-me 10 euros amb tu. Ostres, però això potser és injust. O és el diner que tenim, no? I això és la farmacologia de disseny, que es diu. De disseny vol dir que està orientada a atacar una diana específica, és a dir, tornem a les mutacions. La gran indústria farmacèutica diu, ostres, jo em plantejo atacar i fer fàrmacs de disseny específics contra aquestes mutacions específiques que hi ha en aquests tumors. Doncs quina és la mutació més freqüent al càncer? És una que es diu TP53. I aquesta està per sobre del 50% dels càncers tenen aquesta mutació del TP53. Han passat 40 anys des que estem fent fàrmacs de disseny i en aquests 40 anys ningú ha fet cap fàrmac de disseny contra la mutació més freqüent. Impossible. Una barrera impossible de passar. Però en canvi han tingut èxit amb unes altres mutacions. I llavors, bàsicament, hi ha dues activitats. Fer una molècula gegant, que són els anticossos monoclonals, que els van descobrir a Cambridge, que són molècules molt grans i tenen una aptitud i una activitat fantàstica. Per exemple, càncer de colon, càncer de mama, doncs hi ha molts anticossos monoclonals i funcionen de meravella. I si no, l'altra manera d'atacar els càncers són amb petites molècules. Per què petites molècules? Perquè les petites molècules poden entrar a través de la membrana, aquella hidrofòbica que hem vist, d'una manera molt simple, sense necessitat de pany. Com són tan petites, entren sense. I poden anar a fer mal on estan dissenyades a fer mal. Què voldria l'oncologia? L'oncologia voldria the golden pill, la pastilleta d'oro. I et dono això i s'ha acabat el càncer. Això és el que busquem. Estem aquí? No. I serem? Sí. Aquesta és la bona notícia. Com es troben els nous fàrmacs? Els nous fàrmacs es troben de la següent manera. Tu tens que passar per aquest filtre. Aquest filtre és el que no van fer pel Covid.
Però, per tot el demés, sí. Tenien una urgència en aquell moment i això és com funciona. Aquí com funciona? Tu tens un científic que està pensant i diu, ostres, i ara en la intel·ligència artificial sabem exactament com es forma la proteïna i quin és el forat que ha d'entrar. I saben mesurar-ho per Armstrongs. Les molècules, aquestes diferències, així com tenim els quilòmetres, els metres, doncs molecularment existeixen els Armstrongs. I tu pots dissenyar avui amb intel·ligència artificial qualsevol mutació. I tu pots saber quina molècula entra aquí i on t'ha d'anar. Una vegada tens això, la dissenyes i la fabriques. Una vegada l'has fabricat, la poses contra cèl·lules canceroses de laboratori. Jo vaig fer i tinc el tumor, el banc més gran de càncers del món. Si això funciona, passes a un animal viu, normalment un mustèlid. Aquest li poses un càncer aquí, el càncer li creix, poses aquest fàrmac i el càncer desapareix. Per tant, tens un possible gran èxit. Això és el que li va passar al Barbacid fa unes setmanes, que va sortir per tota la premsa, que havia descobert 3 fàrmacs, que cap d'ells era seu, i que havia desaparegut els càncers de pàncreas als ratolins. Òbviament, una estafa. Una estafa total. Perquè ni el seu mateix centre li va permetre patentar això. O sigui, la confiança que hi havia en ell ja era nefasta. I bàsicament, a més, ho acaben de descobrir que hi ha un desfalc. Però bueno, no passa res. D'aquí, llavors ja anem al pacient. Pots saltar el pacient, normalment són 15-20 pacients, i si passes aquesta primera fase, ja passes a la segona amb 200 pacients, i si passes aquesta, ja passaràs a la tercera i definitiva amb 500 o 1.000 pacients o més. I si tu demostres que té un avantatge, doncs te l'aproven. I quan te l'aproven, desaforado, 100.000 euros al xute. Però, ostres, com pot ser 100.000 euros? Escolta, qui té 100.000 euros per una punxada? No. Llavors tenen la patent. Una patent són 17 anys, extensible 5 més. Ara hi ha l'Ozempic, aquest no sé si l'heu sentit, què fa. L'Ozempic és aquest fàrmac per aprimar-se. Aquesta setmana s'ha ja exhaurit la patent a la indústria farmacèutica. Els índios ja l'estan fabricant. Ojo, que venen aquest fàrmac per 140 euros. 140 euros aquí, a Europa. A Amèrica va a 600. Per això hi havia escassetat, perquè preferien vendre a Amèrica, que paguen millor que no aquí. Dit això, què costa fer això? Què costa fer l'Ozempic? 2 euros. Ostres, 2 euros i me'l cobres 150. 140 un. Però hi ha el Monjaro, que és superior, que te'l venen per 300. Però els costa 2 euros. Això és possible, no? Això és el capitalisme, no? Però bueno, és el que hi ha. Total que té que passar un fàrmac per aprovar i arribar fins aquí, aprovat per la FDA o tal. Doncs què necessites fer? Si tu tens un tumor, avui en dia, tu el que voldries fer és intentar saber el DNI del teu càncer, quines són les mutacions que tens, quins fàrmacs hi ha disponibles, quins fàrmacs la indústria farmacèutica està interessada en fer diners, doncs seran les mutacions més freqüents, perquè a més pacients tingui, més gasto faran, i més cobraré. I per tant, tindre aquests fàrmacs i intentar saber si el teu càncer és quimiosensible o quimioresistent a totes les diferents famílies de fàrmacs. Molt bé. Doncs aquest és el teu objectiu, saber la matrícula. Que no us enganyi. Si alguna vegada teniu que anar a l'oncòleg, treguin la matrícula. Això és molt car, m'és igual, és el problema. No, però això no ho fem, però ho sap fer. Vostè sap on es fa això. Sí, perquè jo vull el màxim.
I això és el que no em donarà la seguretat social perquè no ho pot fer. No es pot gastar 10.000 euros per pacient per treure aquestes matrícules. ¿Vale? ¿Esto sería un examen genético? Dígame. ¿Sería un examen genético para saber el...? Claro, es una secuenciación genética, es esto. Esto es lo que se llama la secuenciación genómica, un NGS. Entonces, todas estas rayitas que ves aquí son los códigos, las letras de código. Entonces, tú puedes saber las 3.000 millones de letras cómo están alineadas. ¿Vale? Esto es una secuenciación real. ¿Y se hace específicamente de ese fragmento de ADN? No, se hace. La manera más inteligente de hacerlo es, yo no voy a hacer las 3.000 millones de letras, porque las 3.000 millones de letras es todo el ADN, pero el ADN se compone de lo siguiente. Hay un 1% que es el efector, el que va a crear las proteínas, y el otro 99% es lo que llamamos ADN basura, que no sabes muy bien lo que hace, pero algo hace. Pero, ¿qué nos interesa? Nos interesa ese 1% de los genes que se van a comportar y van a traer proteínas, los efectores, los ladrillos. Tú no puedes hacer una casa con ladrillos donde los ladrillos no son uniformes, es decir, no van a sostener la casa. Tú tienes los ladrillos, pues imagínate estos que son blancos, ¿no? Porque están pintados, pero tú de repente tienes aquí uno negro y aquí tienes uno gris. Y resulta que estos dos no tienen la misma consistencia ni fuerza como los otros. Entonces, pues, al final se te va a caer el edificio. Entonces, interesa esto, interesan los 23.000 genes. Pero dentro de los 23.000 genes, las estadísticas nos dicen que hay 700 genes que son los importantes. Entonces, normalmente lo que hacen las compañías es dedicarse a los 700 genes que con más frecuencia mutan en cáncer, y eso, por tanto, significa que la industria farmacéutica está interesada en fabricar fármacos. Es decir, si te secuencio todo el genoma, que se puede hacer, el primer genoma costó $1.000 millones, el primero. Ahora puedes hacerte el genoma por 600 euros. Hemos pasado de 1.000 millones de euros a 600 euros. Esta es la situación. Ahora, ¿a mí de qué me sirve? Si yo tengo un cáncer y me haces la secuenciación de todo, y yo no sé para qué sirve, pero no solo no sé para qué sirve la mayoría de las mutaciones que me van a encontrar, sino que mi problema es sobrevivir, y por tanto para sobrevivir necesito fármacos. Si la industria farmacéutica no ha hecho fármacos de mis mutaciones, me queda igual, ¿no? Por tanto, lo inteligente es hacerte la secuenciación de estos 700 genes y ver si tienes suerte y la industria farmacéutica tiene algún fármaco aprobado o algún fármaco experimental. Esta es la situación que hay, ¿no? Por tanto, ¿qué tienes que hacer si eres un paciente oncólogo? Has de buscarte la vida. El circuito es complejo, pero has de encontrar la salida. Y si no te la encuentra el oncólogo, te la encuentras tú y te buscas la vida. ¿Sí? Para esto se hacía antes la mili, los que hicieron la mili aquí presentes. Pues esto es básicamente la presentación. Entonces, tengo un mensaje para ustedes. ¿Qué pasará en el 2050? ¿Alguien lo sabe? ¿Qué pasará con la oncología en el 2050? Pues eso Va a lo voy a decir. aumentar un montón la prevalencia de cáncer. Van a aparecer cánceres en personas más jóvenes. Correcto. Muy bien, muy bien. Ponte una En prueba. proporción a la corrupción del sistema. Efectivamente, siempre. Y del PP especialmente. Ara els de Vox també ja els comencen a enganxar, amb picoletes d'aquestes, però bueno, és igual. Tot la cosa. Aleshores, què passarà el 2050? El 2050 tots portarem nanorobots. Nanorobots és, un nano és a la -9, este que es más joven. Femtos son, un femtomol es a la 10 a la -15, ¿no? ¿Es verdad?
No sé. No, usted es joven, usted acaba de estudiar esto, ¿no? Bueno, está bien. Nano es 10 a la menos 9. Y por tanto tendrás estos microrobots que irán circulando por todo tu cuerpo serrano y cada día vas a recibir en el móvil, obviamente te vas a cansar de mirar el móvil, y cada día recibirás un análisis clínico de sangre. No solo de sangre, de heces, del líquido cefalorraquídeo, de la saliva, de todo. ¡Ojo! Que yo soy un paciente crónico. Tranquilo, te haremos 10 análisis de sangre cada día. El nanorobot, com entra el nanorobot? Com entra? Per Sí. sang. Sí, no, però com entra per la sang? Una injecció. Però algú l'ha de posar, no? Sí. I si jo li dic que no vull que me la posi? Oh, entonces que yo era el psiquiatra primero. Para que te cure. Que me Que- curi, que- El psiquiatra estarà vacunat. el psiquiatre estarà vacunat? No, seguramente no. Pues qui la curarà el psiquiatre que no estarà vacunat? Bueno, però per això està fent psiquiatria, perquè no te cura. No sempre el nostre psiquiatre. No te preocupes. Bueno, No llavors... sé, estic preocupat. Espera que os cuento cómo está pasando el 2050. Total, que íbamos nanorobots y nos harán análisis y tal. Ahora, pues, diagnosticamos así pues, un tumor con 1000 millones de células. Esto es una barbaridad. ¿Eh? Pero llegará un momento que con los nanorobots lograremos averiguar que tienes un cáncer con 100 células. Ostras, de 1000 millones a 100. Y entonces que tendremos otros tipos de robots que lo que llevarán serán láseres. Y entonces, pues cuando descubran un cáncer, pues entonces simplemente 3 o 4 se anclarán por la zona y empezarán a disparar láseres. Es decir, los láseres provocarán en la membrana celular agujeros. Y por tanto, al agujerear, irá saliendo líquido de dentro de las células, que les era tan preocupante, y por tanto la célula morirá. Esa célula cancerosa morirá. Pero muy bien, supongamos que jugamos ya a un juego de un nivelazo y tú quieres estar seguro. Oiga, poca broma, es un cáncer y es un cáncer y el cáncer está loco. Pues bueno, no se preocupe. Entonces tú irás al CAP. En el 2050 seguirán existiendo los CAPs. Pero en el CAP ya no habrá personas. Ya solo habrá ordenadores y robots. ¿Vale? Entonces, ¿qué pasa? Tú te sentarás y tendrás al señor robot delante, ¿no? Y te dirá que te han detectado un cáncer. Y el cáncer lo han localizado y está aquí y está allá. Muy bien. Oye, los de estos han estado tirando láseres y seguro de las 100 células han matado a 95. Pero todavía tienes 5. O sea, bueno. Le hemos dicho al robot que coja una sola célula. Esto se puede hacer actualmente, ¿no? Hace muchos años ya se puede. Coges una célula y esta célula te la va a sacar. El robot, nanorobot, te la va a sacar fuera. Y entonces el robot, el oncólogo robot con el que estás hablando, pues te dirá, tranquilo, que esta tarde hacemos toda la secuenciación. Ya en aquella época ya haremos el 100% del ADN basura y el ADN el que tiene el código. Y aquella tarde lo secuenciarán todo. Todo. Muy bien. Entonces aquella noche la industria farmacéutica ya no existirá, habrá muerto. Y aquella noche los ordenadores y la inteligencia artificial estarán mirando sobre 1000 millones de moléculas capacitadas para enfrentarse a tus 50 mutaciones. Todos los pockets estos que hemos visto, las llaves, estos agujeros, y lo que hará es encontrarte dentro de esos 1000 millones de moléculas, te encontrará 50 moléculas que van a destrozar el tumor y todas las mutaciones. Pero más aún, sabrán con antemano que no te tendrá ningún efecto secundario. Es decir, será como tomar un subus, un caramelo. 0 efectos secundarios. Esto será extraordinario. Y entonces, al día siguiente, el robot oncólogo te citará para que vengas a las 9, porque ya tendrán tu medicamento.
de un día para el otro. De un día para el otro. Sabiendo de antemano que te vas a curar al 100%. ¿Y las buenas noticias cuáles son? Eso, exacto. Son estas. ¿Cuándo llega? Bueno, sí. Bueno, mejores noticias imposible. O sea, tus nietos no trabajarán, estarán todo el día en la playa. Empezamos Y disfrutando de su paguita. Ellos reencarnar. No, o sea, no, ya nadie trabajará, porque no será necesario. En los años 70 hicieron un estudio unos suecos, y la pregunta era, ¿qué tanto por ciento de la población es necesaria para que el mundo funcione mínimamente bien? Y en los años 70 descubrieron que era un 2%. De la que hay ahora. De la que había en aquel momento, con un 2% funciona el globo terráqueo. ¿Vale? Ahora, Pero el globo que gira igual, de todas maneras, ¿no? sí, pero va a dejar de girar de la buena manera. Pero esto ya sería otra cosa. Pero bueno, lo que te vengo a decir es esto. Entonces, entre el 2050, donde la computación te hará los fármacos aquella noche, que van a liquidar tu cáncer al 100%, sin efectos secundarios, hay una transición. Hay una transición hasta el 2050. Y esta transición la ocupan las vacunas oncológicas. Es decir, todo esto viene derivado del COVID y de las vacunas mRNA, que tanto nos quejamos, ¿no? Y tanta maldad han hecho también, de esos 2 millones de pacientes. Pero bueno, vamos a hacer esto. Entonces, el futuro de la oncología hasta el 2050 serán las vacunas mRNA. Entonces, ya hay ensayos clínicos en fase 3, es decir, la última fase, y el primero que ha llegado a la primera fase es el cáncer de pulmón. Pero hace 3 semanas, un mes, aparece una publicación en una de las mejores revistas, que es Nature, donde cogen a 14 pacientes de cáncer de mama y son el grupo difícil. Cáncer de mama tiene un pronóstico de curación del 86%. 86% a nivel oncológico es muy alto, ¿vale? Es decir, la gran mayoría de cánceres de mama se curan. Queda ese 14%, y ese 14% son el grupo que se llama cáncer de mama triple negativo. Triple negativo significa que no tienen ni receptores de progesterona, ni de estrógenos, ni el que se llama HER2. Si tú perteneces a este grupo, tienes todas las posibilidades que vas a morir. Pues estos deciden hace 5 años hacer este ensayo clínico y lo han publicado hace pocas semanas. De las 14 mujeres que estaban destinadas a morir, 10 se han curado, porque les han hecho una vacuna personalizada. Cuando yo hablaba de oncología personalizada, no es así, es oncología de diseño. La industria farmacéutica hace un fármaco contra un tipo de mutación, y esto es de diseño, es dirigida, pero no es personalizada, es un mal nombre que le han dado. Lo que sí será personalizado serán las vacunas, estas vacunas. Es decir, esta publicación de hace semanas, cogen a estas 14 pacientes, hacen toda la secuenciación, descubren todas las mutaciones, y entonces deciden coger las mutaciones más importantes, se llaman neoantígenos, y deciden hacerles personalizadas. Vacuna personalizada a cada una de las 14. No una vacuna para las 14, sino 14 vacunas diferentes. Pues de esas 14 mujeres, 10 han superado los 5 años de supervivencia, que antes era casi 0. Esto es un paradigma, un avance extraordinario. Ya nada será como antes. ¿De acuerdo? Por tanto, esto es la gran noticia que os doy de cara al 2050. Por tanto, ya nadie se morirá de cáncer. ¿Sí? De otra cosa. ¿Estáis contentos? ¿Estáis contentos? ¿Sí? ¿Me invitaréis otro día a haceros otra presentación? La siguiente es sobre el significado de la vida. Es otro tema que me interesa. Espero. ¿no? Sí. Di.
La explicación biológica que has hecho, ¿no? Biológica médica. Pero ¿hay alguna causa espiritual para que exista el cáncer? No, eso es un romanticismo, ¿Pero hay espiritualidad en algún sitio? supongo. Hay unos que son seres más espirituales que otros. Ara quan parlàveu de la cèl·lula, jo pensava, ara m'he tornat a veure una sèrie que em va encantar quan tenia 11 anys, que es deia Don Santiago Ramón y Cajal, Història d'una voluntat. I me l'he tornat a mirar amb ulls d'adult, ja no tinc 11 anys com en aquell moment, i aleshores Don Santiago Ramón y Cajal, Premi Nobel de Com saps que has Filosofia. progressat? Com saps que has progressat? Perquè he interpretat les coses d'una manera molt diferent. I aleshores Premi Nobel de Medicina i Fisiologia, junt amb Golgi, Efectivament, el tema dels que la Golgi no ens en recordem, i Golgi és el que va ajudar que es tenyissin els teixits. Clar, Santiago Ramón y Cajal descobreix que el sistema nerviós no va tot junts, no és, sinó que hi ha uns espais que després en vam dir sinapsis. En aquestes sinapsis hi ha neurotransmissors, uns neurotransmissors que s'encarreguen de donar senyals a totes les cèl·lules. Són els claus. Exacte, són les claus, correcte, aleshores que ho has explicat molt bé, però clar, una mica seguint l'aonament o la pregunta que feien, clar, al final és una mica hem de veure aquestes senyals d'on venen de la neurona, però la neurona està connectada amb un sistema nerviós primer perifèric i després amb un sistema nerviós central, i aquest sistema nerviós central està connectat amb un cerebelo, amb un tallo cerebral i amb un cervell límbic i amb un còrtex, no? Doncs clar, al final, qui dona les senyals al final de la neurona perquè aquestes neurones deixin anar determinats neurotransmissors és el cervell. Els neurotransmissors no van sols. Aleshores, avui en dia sabem que quan me doy un abrazo durante 8 segundos genero dopamina. També això genera que el meu sistema nerviós parasimpàtic s'activi. I hi ha molts casos de persones, això està documentat, que curiosament quan entren en gran parasimpaticotonia, de golpe un cáncer que parecía que iba a matarlos, entren en gran parasimpaticotonia i aleshores de cop i volta quan això m'han explicat persones de primera mà, d'allò, te'n vas al metge, me vengo a sacar el cáncer, ¿qué cáncer? No, que ustedes me dijeron que tenía, usted no tiene nada. Aleshores, jo em pregunto, no podria ser que el cervell, que és al final el que va captant la informació que anem tenint al nostre alrededor, va donant senyals als neurotransmissors, aquests van generant tota la cascada bioquímica que has explicat molt bé, però que si al final, en lloc de canviar la cascada bioquímica, canviem la informació, eduquem el cervell perquè interpreti les coses d'una manera diferent i els neurotransmissors finals que deixem anar siguin neurotransmissors que reverteixin tot aquest procés bioquímic? I molt fàcil de respondre. No, perquè tens que tindre un error, tens que tindre mutacions. No, però les mutacions... No, les mutacions no passen així. O sigui, per exemple, recordo una pacient amb càncer de mama grega i em deia, tenia 40 molts anys. Era diestra o zurda? Diestra. I era de mama dreta o esquerra? Esquerra. Era glandular, ductal o era un ductal? Espera't un moment. Tu necessites mutacions o desarreglos cromosòmics, com vulguis. I sense això no hi ha càncer. No hi ha càncer sense això. És impossible. Però per què es dona la mutació? Perquè has estat fumant 3 paquets al dia. Però per què hi ha gent que no fuma i fa la mutació? Doncs perquè el seu terreny, on té la casa, està ple de radon. I per què el terreny està castigat? Perquè el món té ions i té metalls arreu, i quan tu tens un terreny amb molt radon no es pot construir, però tu te gusta aquell terrenito i t'hi passes la vida, doncs aconseguiràs el càncer. El típic suec que ve a Espanya i s'instal·la i el tio diu, jo moreno, això és el que a mi m'agrada més, perquè tengo más éxito. I li surt un melanoma, perquè aquella pell no està preparada contra els melanomes. Una pregunta, perdó, aquesta senyora del càncer de mama estava casada, divorciada? Espera. És que això és important. No, estava casada i molt contenta.
amb el seu senyor. Espera. Perquè això és una amnèsia, història clínica. Perdona, és que a mi m'apassiona tot això. Vaig a contestar-te la pregunta i al teu favor. Aquesta senyora, li trobo, faig un rànquing del món de quins eren els especialistes d'Atenes, de càncer de mama més reconeguts, i dic, va estar molt contenta i molt agraïda, i llavors em fa aquesta confessió. De niña yo pensaba que tendría cáncer de mama. Cuando era niña. Doncs tia, de tant voler-ho, als 48 anys, aquí el tens, shut up. De tanto quererlo, pues aquí te viene el regalo. No, això són, des del meu punt de vista, regalos de la vida romànticos. És a dir, aquí li toca a qui li toca. I tu tens una herència genòmica i després tens uns hàbits nefastos. I pues te viene lo que te viene. És que has dit una cosa, perdona, és que això m'apassiona. Jo fumava dos paquets de cigarrets al dia. Des que tinc 5 anys que m'encanta el cos humà i m'apassiona. Ara has dit una cosa que m'ha agradat moltíssim, que parlaves del terreny, que deies, no sé si coneixes els treballs de la doctora Mina Dicel. La doctora Mina Dicel és una investigadora que va agafar teixits oncogenes que havien vist amb aquestes mutacions que tu molt bé explicaves, i ella va canviar el terreny d'aquests teixits, i aquests només canvien el terreny, sense cap medicació ni res, canviar el terreny d'una manera molt senzilla. Aquests oncogenes i aquest teixit es va convertir en un teixit saludable. Aleshores, al final no seria interessant pensar en canviar el terreny, com va fer la doctora Mina Dicel, i no pensar en una cosa... És que és molt més econòmic fer el que s'està fent. Més econòmic? Molt més econòmic. Molt més assequible fer el que s'està fent en lloc de la prevenció que tu suggereixes. La prevenció és la medicina intel·ligent, dit això. És la medicina que té sempre un gran futur i a més la més econòmica. Jo ho proposo sempre. Ara, no és efectiu. És a dir, que tothom mengés correctament és inviable. És inviable. No, però perdona, jo parlava de menjar. No, o que tu tinguis la teva casa o els teus hàbits de manera correcta. Això és caríssim. Això és extraordinàriament car. Potser m'he explicat malament. Jo no parlava tant perquè, com t'explicava abans, el doctor Cajal, ell demostra com... Estem parlant de fa més de 100 anys. No, el doctor Cajal t'explica com funciona el cervell. Sí, que el cervell envia un senyal que es fan neurotransmissors. Però jo no t'estava parlant tant del menjar i dels hàbits, sinó que estava parlant d'educar el cervell a interpretar les coses d'una manera diferent, perquè al final aquest és el que generarà les mutacions, perquè les cèl·lules segueixen les ordres de l'ordenador central que van adaptant-se a les diferents situacions. Però això implicaria acceptar que les emocions entren en joc. Bueno, però les emocions són, per mi, una elaboració del cervell. Jo soc més fàcil. Santo Tomàs, evident. No hi ha cap evidència científica que demostri que les emocions comporten el càncer. No, jo no parlo de les emocions, Bueno, o de la consciència o del cervell, el que vulguis. Una cosa puntual, jo no he sentit parlar d'immunoteràpia, no sé si és que l'han passat que és o que ja no és. No, i una altra cosa que per mi pràcticament és important, no? Si jo ara mateix tingués un càncer i et vingués a veure, tu què què em faries? Què em demanaries? Amor. No, és l'examen. Ja, fuja. Fuja. Doncs... O sigui, quin és el consell? Lo normal, entenc... Parlem de la immunoteràpia. Perdona que trenqui, No, perquè és fàcil. És fàcil i a més ja ho hem vist. Fàrmacs de disseny, dos tipus. Anticossos monoclonals, vostè també s'hi va. Anticossos monoclonals i molècules petites. Només hi ha aquestes dues possibilitats de moment.
La immunoteràpia, tota la immunoteràpia són anticossos monoclonals. Bàsicament, jo va ser aquesta la raó per la que em vaig ficar de científic, perquè m'interessava la immunoteràpia. És a dir, jo pensava, especulava, que una cèl·lula cancerosa, al ser tan diferent d'una cèl·lula normal, immunològicament s'ha de poder reconèixer. Però clar, el càncer és molt llest i té aquesta pressió evolutiva. Llavors, què fa el càncer? El càncer es posa maquillatge. Es posa maquillatge per semblar normal. I la immunoteràpia el que fa és li treu el maquillatge a la cèl·lula i llavors el sistema immunitari diu que vostè aquí l'haig de matar. D'acord? I això és bàsicament com funciona la immunoteràpia. I això va funcionar perquè el càncer més immunogènic és el melanoma. I llavors en aquest es van enfocar i després de 40 anys de fracassos, bingo, van descobrir el que feia i una vegada van descobrir la immunoteràpia i ara hi ha 30 o 40 anticossos monoclonals d'immunoteràpia. Llavors, la immunoteràpia ha fet un nou canvi paradigmàtic. Per exemple, el càncer de pulmó, quan jo l'estudiava, fa 40 anys, es curava un 3%. Però era un 3% fals. Fals, perquè eren diagnòstics equivocats. Total, que quasi ningú arribava als 5 anys. Ara amb la immunoteràpia estem al 25%. 3% i un 25% no és el mateix. Si tu vas al banc i et diuen què prefereix, que li doni un 3% d'interès o un 25%? No és el mateix, no? Llavors va passar això. I, per exemple, melanomes, un melanoma en estadiatge 4 fa 20 anys morien el 99%. El 99% no arribaven a 5 anys. Amb la immunoteràpia han passat d'un 1% al 60% de curació. Això és un canvi magnífic. Doncs això és la medicina com va progressant i ja està. Ara també s'ha posat de moda a oncologia donar immunoteràpia a tothom. Però això no, ni és viable econòmicament ni té rendibilitat curativa. Van començar aquests tractaments que eren 100.000 euros per pacient any. Ara ja han baixat els preus. Amb més competència, que si ara hi ha 40, doncs no era el mismo. I tal, però bueno, el que hem de fer és la prevenció, però la prevenció vol dir fer-te una imatge cada 3 anys, un TAC, una ressonància completa del cos, has de fer-te un anàlisi amb marcadors tumorals i anar per davant del tumor. Anar per davant, ja està. Però triguen, per exemple, un càncer de colon triga 20 anys en aparèixer, en donar símptomes. Tio, quan tinguis 40-50 anys, fes-te un anàlisi de si fas sang a femta. És a dir, trobar sang en un òrgan, el primer que has de pensar és càncer. D'acord? Per tant, un test de sang a femta, que és baratíssim, et pot detectar un càncer de colon majúscul. Fem les coses fàcils i que a l'Estat, la Seguretat Social, està disposat a pagar. Llavors, això, un test de sang a femta, què costa? Què li costa a la Seguretat Social? Quant costa? No sé. Deu ser molt poc perquè... 50 euros? Deu ser molt poc perquè ens el deixen fer. Exactament. Per tant, costa 20 cèntims. No, costa 20 cèntims. I 20 cèntims els pot pagar la Seguretat Social. I ja està. Llavors hem d'intentar anar a fer aquestes coses petites, però molt resolutives. I el que cobres el cirurgià després? Bueno, però el cirurgià, per exemple, amb la intel·ligència artificial deixaran d'existir. No, però encara no. No, però els robots, aïscadament, els nanorobots aquests dels que he parlat,
ens operaran per la nit mentre dormim. I faran meravelles. Encara no m'ha arribat. No, però queden 15 anys. No, perquè ara, com que aquestes cartes són tan barates, t'espanten, llavors corren al metge i a tallar. I qui talla? El cirurgià. I que això cobri. Sí, aquest està perdut. I el primer metge que perdrà la seva feina és el radiòleg. Perquè el radiòleg van fer un experiment fa 15 anys, això no és d'ahir, fa 15 anys. Van agafar 10 radiòlegs amb 40 anys d'experiència i només veient càncer de mama. És a dir, enfocats, realment enfocats, màxims experts de càncer de mama. Fent 50 casos cada dia, imagina't això durant 40 anys. I van confrontar això amb la intel·ligència artificial. No hi color. La intel·ligència artificial fa menys falsos positius i menys falsos negatius. Per tant, què passa? Laboralment no està cap sindicat, no es posa en huelga, treballa 24 hores, no demana salari. És fabulós. Això és el futur, Clar que és el futur. No, però jo parlo del present, que estem en una situació... Sí, però el present fem l'amor i deixem les tonteries. I ja està, és veritat o no? Hi ha qui diu que el problema avui, un dels problemes, és que la medicina ha avançat tant que tots estem malalts, no? Perquè hi ha un punt d'obsessió. I després inventem malalties. Jo és que escoltant i tal, dius, ostres, arribes a un nivell de concreció clac, que al final dius, hòstia, no sé si vull fer tot això, no? Si m'estimo més anar-me'n al cinema o a petonejar-me sota un arbre. Però amb la senyora Rufa. Clar, evidentment. Evidentment. Sí, però amb documentació, amb permís. Sí, doncs no, venen, és a dir, el futur que tenim des del punt de vista del càncer és fantàstic. Sempre tindrem càncer, però cada vegada més el curarem més. I serà d'un dia per l'altre. I sense efectes secundaris ni aquestes coses horroroses. Els que arribin. Sí, però ens encarem tots, tranquils. I serà fantàstic. És a dir, ara la intel·ligència artificial és divertida. És molt divertida. Jo, per exemple, faig uns informes ara que abans els feia manualment, artesanalment. Però és que ara, amb la intel·ligència artificial, semblo que sigui intel·ligent i que sàpiga del que parlo. I és meravellós. Ara, la intel·ligència artificial ens condemnarà. O sigui, el que he dit abans, per exemple, ella que és jo, tus hijos nunca trabajarán. Porque la inteligencia artificial ya lo hará todo. Vale. ¿Y la economía? No, la economía, no, estaremos estupendos, tendremos todos una paguita y ya está, y a la playa y al cine. El cine será gratis, todo, el Netflix gratis. Es un cachorro. Será extraordinario, pero hay una cosita que no os he dicho, que es un poquito grave. Actualmente somos 8.000 millones de seres humanos. Para aceptar tener dinero para paguitas y no destrozar el planeta, vamos a tener que reducir de 8.000 millones de habitantes a 500 millones. Sí. Que habrem tots aquí a Catalunya. ¿Y cómo lo haces? Ya necesito traer Vacunas. ¿Cómo lo vida haces? más. No, entonces habrá que evaluar los 8.000 millones de habitantes. ¿Usted qué ha hecho con su vida? Nada. Pues usted no lo sabe. Eutanasia, exacto. Vacunas, eutanasia. Una vacunita de estas con veneno y zumbando. Y ya está. Y tendrán que eliminar el 95% de la población. Ahora, el 5% que quedará vivirán de lujo. Vivirán de lo más de lo más. O sea, yo creo que el cáncer es un mafioso. Sí. Es un mafioso que va tomando posesión del cuerpo. Vale, entonces, la solución a la mafia es la mafia tecnológica que hará, o sea, que será eficaz contra el cáncer y contra el ser humano también. Efectivament, això que jo us dic que passarà al 2050 y todas aquestes cosas. ¿Quién se conforme con el nuevo paradigma social? Bueno, el paradigma social, mira, hay un economista judío
Max Keiser, que tenía unos vídeos fantásticos, y él decía, las religiones deberían desaparecer. Y él es judío, incluso la suya. La única alternativa, una vez caigan las religiones, es la tecnología, que será la gran religión. Tal qual, ¿eh? Ja ho és ara. I què són el Facebook i Google i tots aquests... Claro. I los Teslas y todos estos son la peña. La peña de Silicon Valley. El mundo es Silicon Valley. Los demás no contamos. Bueno, ahora voldria fer-te una pregunta curiosa. A part dels tractaments que has expressat, degut a la concepció que es té del càncer, o sigui, es fan uns tractaments degut a una concepció, però la concepció aquesta del càncer és l'única que es pot tenir. Quina concepció? Per exemple, si és un mafiós, és un paràsit, desparasitat, per exemple. Bueno, d'acord, llavors hi haurà una cosa que es dirà les vacunes de les que hem parlat i seran vacunes personalizadas para cada tipo de cáncer según la colección de mutaciones que tú tengas. Pero luego, y eso no habla nadie, excepto yo que soy un bocazas, que será lo que se llamará la pan-vacuna. Pan-vacuna. Entonces, de los dos tipos de mutaciones que existen, los oncogenes o los tumor suppressor genes, la que tiene futuro es una pan-vacuna contra oncogenes. ¿Por qué? Porque los oncogenes son mutaciones siempre en el mismo sitio. Es decir, por ejemplo, hay un gen que se llama KRAS, que es muy frecuente, y el KRAS muta en el codón 12, el 13 o el 61. Entonces, pues tú tienes que hacerme 3 péptidos que me recojan esas mutaciones. Se hace media hora esto es fácil. Y ya tengo 3 secuencias proteicas de KRAS en 3 secuencias, ¿vale? Yo voy a hacer estas panvacunas con unas 200, 500 moléculas, proteínas, ¿vale? Tengo estas 3 de KRAS. Voy a coger otros genes, CEMIC. El CEMIC pues, también tiene unas mutaciones muy específicas y localizadas siempre en el mismo lugar. Por tanto, voy a coger todos los oncogenes que son muy frecuentes y voy a hacer estas secuencias proteicas y así como en el COVID la vacuna era contra Spike era una secuencia proteica, pues en el cáncer estas pan-vacunas van a haber 500 moléculas y va a ser fantástico porque eso será prevención. Es decir, yo voy a entrenar el sistema inmunitario para que reconozca cuando vea una secuencia oncogénica a por él y ya nunca molestará ni nunca aparecerá. Por tanto, si sabemos que aproximadamente el 50% de las mutaciones son oncogenes, tenemos una gran probabilidad de que con una pan-vacuna el cáncer nunca aparezca. Sí. Quan has començat la conferència has dit de viure 150 anys? Sí, 120, 150. Però no sobre gent? Sí, però clar, aquests que arriben als 120, 150 anys seran els que tenen la pasta. Els pobres no, home. Però com podem arribar a 120 o 150 anys? Jo tinc 55 Ui, estàs al final. I quan jo vaig començar el meu procés d'estudi, fa molts anys que estic al món de la salut i m'anaves veient que la gent anava morint d'un any. Però des del 2020 cap aquí, que jo només veig notícies que van morint gent superjove, cada cop gent de dintre, després suposo que estic vacunats suposo que estic a parlar de l'apendinitis i moltes patologies, cada cop hi ha més patologia crònica. Esclar, que a mi se'm fa estrany, jo no sé si arribaré, però jo em pregunto dels que van néixer el 1960, em pregunto perquè, clar, allà el discurs que fixa quants anys vivim, però es parla de la gent que vivim fa molts anys dels que són ara centenaris. Però els que són ara centenaris, estem a l'any 2026, van néixer l'any 1926. Això vol dir que els que són d'aquí, de l'Estado espanyol, van passar com es diu, la Primera República, la Segona República, la Guerra Civil, i tots aquests van sobreviure a tota una sèrie de circumstàncies
que nosaltres, a més no els hi van posar moltes coses que a nosaltres ens han posat, que aquests han educat el seu organisme perquè es vagi adaptant contínuament als conflictes, el seu cervell està entrenat. Jo em pregunto, la joventut avui en dia, que no han passat guerres, jo només faig que parlar que amb les treballadores de l'empresa on treballo, estic al dispensari, que em van dient els conflictes que tenen amb els seus fills que són adolescents, que el que és aguantar, dir, tienes que ir a trabajar, trabajar 8 hores, hi ha gent jove que fa vídeos a dir, tienes que trabajar 8 hores, aleshores això també educa el cervell a fer front als conflictes. Aleshores, quina és l'esperança de pensar que un cos que no pot aguantar conflictes pugui ser capaç de viure 120 anys si li donem ja tot fet i no s'enfronta a conflictes? Perquè el cervell és el que funciona així. Et dono l'explicació bioquímica, d'acord? L'explicació bioquímica vol dir que l'envelliment depèn bioquímicament del que se'n diuen satèl·lits cromosòmics. I els satèl·lits cromosòmics el que fa la vida és el següent mecanisme. Tu tens un finitum temporal de quantes vegades una cèl·lula es pot dividir. Això no és per sempre, només és per les cèl·lules de càncer que es multipliquen per sempre, si no les atures. Però una cèl·lula normal té, diguéssim, possibilitat de dividir-se, multiplicar-se 50 vegades. I això funciona amb els satèl·lits dels cromosomes, és a dir, les puntes dels cromosomes tenen el que se'n diu els satèl·lits. I els satèl·lits funcionen de la següent manera. Es van escapçant. Jo em divideixo i escapço una mica el meu satèl·lit. I cada vegada que jo em divideixo vaig anar escapçant. Fins que arriba la vegada número 50, la cèl·lula ja està esgotada i ja no li queda satèl·lit. I quan no li queda satèl·lit, ha llegado el fin. D'acord? Per tant, si tu pots controlar l'enzim, la proteïna que controla aquest tall del satèl·lit, tienes la vida eterna, ¿no? ¿Quedem aquí a l'any 2060? Venga, hecho, tendré novedades. Ojo. Sí? Vinga, quedem aquí l'any 2060. No, encara quin any estem? Sí, tinc que fer aquesta xerrada El sentit de la vida. I la tornem a fer el 2070. Apago? Vinga. Sí.